bones, soc en Francesc, del Mas Colomer d'Esponellà. Com veieu, a casa de tota la vida hem tingut una explotació lletera i des de fa uns 3 anys, cansats del preu, que no dominem mai el preu de la llet que venem ni del que comprem, vam muntar un petit obrador, vam començar a envasar llet i mica en mica hem anat elaborant altres productes com iogurts, flams, mató, etc. Elaborem altres productes a part de la llet, com són el iogurt natural amb fruites, maduixa, llimona, mandarina kiwi, fem flam de vainilla, de mató i un de nou de ratafia, que a la gent de per aquí li agrada bastant, i el mató. El nostre sector, com d'altres, el problema que tenim és que no dominem mai el preu. Venem la llet a la fàbrica, sempre ens paguen el preu que volen, i tot el que comprem, un dels gastos més grans, que és el pinso, també sempre ens fan el preu als altres, i no dominem mai el preu. Cansats d'aquesta problemàtica, per això vam fer l'obrador i dedicar-nos a vendre nosaltres el nostre producte, que també costa, però bueno, anar lluitant i de mica en mica es va fent. Espero que vosaltres, els consumidors, també feu una mica de país i compreu productes d'aquí.